Soc Eli Bonfill, tinc 39 anys, soc oceanògrafa, instructora de submarinisme i tinc una empresa. Es diem Plankton Divulgació i Serveis Marins, dins de la qual tinc un centre de busseig que és Plankton Diving. Quan era molt petita, al meu pare li agradava molt el mar i em portava sovint a fer snorkel. I llavors allà ja va començar com a interessar-me i agradar-me la vida marina i passar estones al mar. I llavors, quan era adolescent, vaig veure un documental als cinemes IMAX de Barcelona que anava justament sobre els fons marins i al final del documental parlaven de que la persona que havia fet el documental era una oceanògrafa. Llavors allà, plum, se'm va començar a encendre la bombeta i vaig dir, ostres, això és el que vull ser jo. Jo també em vull dedicar a conservar els mars i oceans. Jo sempre he volgut fer alguna cosa que servís, no? Per canviar el món, per ajudar a millorar el planeta. No? I quan m'imaginava en el futur, no m'imaginava tot el dia tancada en un centre de recerca. I en els meus trajectes en tren des de Girona cap aquí baix a les Terres de l'Ebre a veure el meu nòvio, vaig veure la costa de l'Ametlla de Mar i em vaig enamorar de veure-la des del tren, només. I quan ja vaig venir i la vaig conèixer in situ, clar, em va flipar com era per sota aigua. I vaig pensar que algú havia d'explicar que aquí hi havia aquests fons marins tan bonics. Vaig pensar que podíem prendre un projecte que servís per això, per ajudar a conservar els fons marins d'aquí baix, però també per donar-los a conèixer, no? I que així pogués combinar una mica el que a mi m'agradava, la recerca, la divulgació, passar hores a l'aigua, no tanta estona d'oficina, i mira, així va sorgir Plankton. Vaig embolicar a l'Aurora, que és la meva sòcia, que en aquell moment era la meva amiga, una de les meves amigues del màster, i li vaig ensenyar aquí baix com eren les coses i va dir, vale, doncs em vinc també amb tu. I així juntes vam començar el projecte. Quan estic sota l'aigua, clar, és la calma, perquè fora l'aigua vas amb el cervell a 200 per hora, no? Amb 1000 coses, i jo crec que és l'únic moment del dia en què desconnecto de tot, no penso en el mòbil, no penso en trucades, estic totalment connectada al medi i abduïda per allò. I és com si em renovés, no? A vegades tens un mal dia que enviaries al món a passeig i entres al mar, és que a vegades no cal ni fer gran cosa, només una miqueta de nedar o ficar-te les ulleres i el tub i surts renovada, no? Com si tot el dolent s'hagués quedat allà a sota l'aigua. Crec que és curatiu pel cos i per la ment, per tot. Els fons marins de l'Ametlla de Mar són una passada. Tenen els prats de posidònia més extensos de Catalunya. La posidònia és una planta marina que forma com uns boscos i que allotja moltíssima vida. Més de 700 espècies viuen associades a ella. Per tant, sempre veus vida rondant-la. I això fa que sigui un paisatge molt bonic i amb molta biodiversitat. I a més està combinat amb zones de roca i zones de sorra, llavors tens com molta diversitat d'ambients. Llavors fa que sigui una zona molt atractiva. La Costa Brenca té molts reptes per davant. Perquè en els últims anys ha crescut el sector turístic, ha crescut el sector de la navegació, per exemple, i la gent que fa ús del mar, i tot això suposa molts reptes per la conservació, perquè ara tenim molta gent navegant que no en sap, que són domingueros, i que tiren l'ancle a qualsevol lloc sense mirar on ho fan, i molts cops és damunt de posidònia, que és molt sensible i la poden arrencar, i és una espècie protegida, per tant estan causant un dany, una cosa que és castigable amb multa. Tenim molta gent usant també les platges, que abans potser no coneixien aquesta zona i que ara estan venint, per tant tenim més massificació, més gent que trepitja les roques sense coneixement, per tant fa malbé les algues, fa malbé organismes que viuen adherits a la roca. Tenim les cremes solars que floten a l'aigua i això també causa danys a les espècies. Tenim cada vegada més gent i això, clar, té els seus impactes si no som conscients dels danys que causem. Nosaltres ara estem intentant censar la biodiversitat que tenim a l'Ametlla de Mar, per això col·laborem amb els projectes de ciència ciutadana, que se'n diu, on el que fas és animar a gent que no cal que tinguin coneixements del mar, sinó que simplement s'equipin amb una càmera de fotos i fotografin tot el que veuen, des de la cosa més comuna a la més estranya, per intentar tenir una mica un mapa de la biodiversitat que tenim a la Costa Brenca,
perquè és que al final a vegades volem protegir coses que no sabem, no? Hem de tenir clar primer què tenim i llavors començar a pensar com podem ajudar a això, no? I aquesta és una mica la nostra obsessió, perquè moltes vegades molts dels estudis que es fan a Catalunya relacionats amb el mar, amb la biodiversitat, estan més centrats en la part nord de Catalunya. Cap de Creus, Illes Medes, no? Parcs naturals que ja tenen molts recursos, o més que aquí, i al sud a vegades ens sentim una mica abandonats, no? En aquest sentit. Nosaltres hem vist que han hagut espècies que ja no es veuen pràcticament, a vegades espècies tan comunes com eriçons, per exemple, que abans se'n veien moltíssims a tota la costa i fa uns anys que se'n veuen molt poquets, o cogombres de mar, que també era una espècie que aquí veiem moltíssim, que és de la mateixa família que els eriçons, i ara, vamos, a vegades quasi és una excepció trobar-ne un, quan fa 10 anys n'hi havia per tot arreu. Els pops a l'estiu moltes vegades estan pràcticament desapareguts, perquè al pop no li agrada l'aigua tan calenta, és d'aigües una mica més fredes. Bueno, estem notant molts canvis. La posidònia, per exemple, està florint massivament des de fa uns anys, que això és una senyal d'estrès, no és una bona senyal. I aquest any, per exemple, ha fet fruits a punta pala com no havíem vist mai. No és un bon pronòstic ara mateix com estan les coses, però això és important que la gent comenci a pensar en què podem fer nosaltres, no? No podem parar la pujada del nivell del mar, no podem parar la pujada de temperatura de l'aigua de mar, però sí podem començar a pensar en fer projectes de restauració dels fons marins, no? I començar a buscar finançament per això i mans de gent voluntària que vulgui col·laborar en regenerar posidònia, algues o altres espècies.